Soc Begoña Peña Jiménez i vull explicar-vos en què consisteix el següent projecte, disseny d'un escape room virtual sobre resistències antimicrobianes, enmarcat dins de la iniciativa Small Wool Initiative, Tiny Earth, Micromundo en Projectes Natura 2021. Molts dels antibiòtics que utilitzem per a tractar malalties són cada vegada més ineficaços, a causa de l'aparició de bacteris multiresistents, bacteris que han evolucionat per evadir l'acció d'aquests fàrmacs. L'Organització Mundial de la Salut estima que cada any aquests microorganismes posen fi a la vida de 700.000 persones, xifra que podria augmentar fins als 10 milions en 2050 si no s'actua en conseqüència. Per afrontar aquesta crisi és necessària una major conscienciació per part de la població. D'aquesta idea naix aquest projecte, que té com a objectiu sensibilitzar l'alumnat d'etapes preuniversitàries sobre el problema mitjançant la participació en un escape room virtual. Un escape room és un joc que consisteix en tancar els jugadors en una habitació de la qual han d'eixir mitjançant la resolució d'endevinalles i puzles. En la seva versió educativa, les endevinalles es substitueixen per activitats que posen a prova els coneixements que es volen transmetre. Aquesta experiència lúdica, que normalment es du a terme en habitacions reals, s'ha traslladat al món virtual incorporant tots els seus elements dins d'una pàgina web. En la primera fase del projecte, els participants de l'activitat van ser els alumnes del centre IES La Cañada. Després d'unes sessions de preparació, van col·laborar en la construcció d'una versió adaptada a educació primària. En la segona fase, els alumnes més interessats van gravar uns vídeos incorporats en l'activitat per explicar els diferents conceptes de forma entretinguda. El joc es va importar al centre Save La Font, on els alumnes de 6è de primària van ser els participants. L'escape room quedarà disponible a la xarxa perquè es puga realitzar per l'alumnat d'altres centres d'educació primària en un futur, ampliant així la cobertura a tot l'àmbit lingüístic.